El 12è punt de l'ordre del dia és la interpel·lació al govern sobre la segregació escolar. Interpel·lació presentada pel subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Per exposar-la té la paraula el diputat senyor Carles Riera. Bé, bon dia. No només tenim una realitat social que gira en contra de la coeducació de classes, orígens i diversitats, sinó que els nostres governs i les nostres institucions s'han posicionat al costat del poder per consolidar, a través dels concerts i la lliure elecció de centre, la segregació social. I no haurien de dir-li al món que sí, que rics i pobres són iguals, que persones migrades i no migrades són iguals i que l'escola interclassista i intercultural, la coeducació de classes i orígens, és l'únic model possible per als principis i valors de la nostra educació? Ja fa massa anys que toca fer el pas institucional, material i simbòlic de suprimir els concerts a les escoles privades i la lliure elecció de centre. Front al lema del poder, volem uns governs i institucions que tractin tothom igual, que abracin des de l'escola pública la realitat heterogènia i diversa de la nostra societat i que davant el segrega i venceràs facin seu el nostre lema, el de la gent normal, que és inclou i vencerem totes. El paràgraf no és meu, és de la Cecília Bayo, publicat a la revista Núvol. Bé, fet aquest pròleg, que ja indica bastant l'orientació d'aquesta primera part de la interpel·lació, dir-li que la finalitat principal d'aquesta controvèrsia o d'aquest debat és focalitzar-se en les responsabilitats i contribucions del sistema escolar en la reproducció dels processos de segregació social a casa nostra i en la seva reversió. És a dir, en com les nostres polítiques educatives haurien de combatre la segregació escolar per tal de contribuir a la lluita contra la segregació social. Aquesta és la qüestió bàsica que volem plantejar-li, conseller. I de manera més general, contra el sistema de reproducció de les desigualtats socials. Dit d'una altra manera, si la nostra escola contribueix suficientment o no al seu rol de revertir la reproducció de la desigualtat social. El model de societat, des del nostre punt de vista, en què es basen les polítiques del seu govern, incloses les educatives, assumeixen les desigualtats socials com sistèmiques, com inevitables, com una part indefugible de la realitat. La reproducció de la desigualtat, tant a escala global com local, és un requisit imprescindible pel desenvolupament de la societat capitalista i les polítiques públiques del seu govern aspiren a regular-les, certament, però no a revertir-les en la seva totalitat. Aquestes polítiques públiques assumeixen el rol de controlar i gestionar les desigualtats a un nivell suportable i assumible en el marc d'una societat moderna i liberal, el que actualment hom en diu avançada, amb nivells de conflicte social que no siguin disruptius i amb la garantia de la reproducció de la mà d'obra que en cada moment reclami el mercat i en les condicions de qualificació i d'obediència en què aquest les exigeix en cada moment. La segregació escolar forma part d'aquest sistema de reproducció de la desigualtat, així com la precarietat laboral, la desigualtat entre homes i dones, el mercat de l'habitatge i la gentrificació urbana, per posar només alguns casos. I les desigualtats en l'atenció sanitària, per exemple, per parlar d'un altre camp com a mínim tan important com el de l'educació. I a propòsit de gentrificació, conseller, disposa el seu govern d'una planificació, d'una anticipació per a reequilibrar i compensar des del sistema escolar els processos de gentrificació social i d'augment accelerat de les desigualtats que està generant el mercat de l'habitatge en les nostres ciutats? Creiem que no, i és un problema central. En aquest sentit, la nostra hipòtesi, conseller, és que el sistema educatiu català actualment no només segueix generant processos de segregació escolar, sinó que, en conseqüència, contribueix i participa en els processos de reproducció de les desigualtats socials. I li posaré alguns exemples i algunes reflexions que se'n deriven. Quan es parla de segregació escolar, la comunitat educativa acostuma a mirar de reull a l'escola concertada. Són els centres sufragats amb fons públics, però gestionats per fundacions o empreses, i escolaritzen un terç dels alumnes de Catalunya. La majoria cobren quotes mensuals, i això suposa un factor dissuasiu per a moltes famílies que no poden pagar els preus que es demanen. Aquest és un motiu que en part explica per què les escoles concertades només assumeixen un 15% dels alumnes amb més dificultats socials. Menys de la meitat dels que els hi tocarien si la distribució fos equilibrada entre escoles. En els últims anys, això són dades de vostès, el seu departament ha tombat la sol·licitud
a 73 centres concertats, dels quals 58 eren religiosos, perquè no complien els mínims de matrícula d'alumnes amb necessitats socials o educatives especials. Tanmateix, també cal dir que les escoles d'especial complexitat, amb els programes i recursos específics de què són avui objecte, són un model que contribueix certament a millorar els resultats escolars d'alguns alumnes i el seu assoliment de l'ensenyament obligatori, però no s'ha demostrat, ans al contrari, encara que garanteixin l'equitat en l'accés als ensenyaments postobligatoris i, sobretot, el que sí que cal dir és que reprodueixen la segregació social per la seva tendència a homogenitzar els perfils socials precaris de l'alumnat en determinats centres. D'altra banda, tots els estudis disponibles indiquen que els resultats escolars en els territoris on s'ubiquen aquests centres són francament inferiors en comparació als dels altres territoris amb població més benestant. L'actual política d'autonomia de centres, més enllà d'algunes experiències pedagògiques innovadores i de qualitat, està comportant que el nostre sistema educatiu tingui 5 escales: centres d'especial complexitat, centres públics comuns, centres públics innovadors amb especials requeriments d'implicació i corresponsabilització de les famílies a nivell de quotes i participació, centres concertats i centres privats, distribuint-se a la població escolar seguint clarament una pauta de classe social. En aquest context, les famílies, sobretot les que gaudeixen de més graus de llibertat per la seva tria, actuen competint i comprant oportunitats d'ascens socials, de promoció social pels seus fills i filles, en un veritable mercat educatiu regulat. I aquest és el problema, conseller. La conversió del model educatiu català en un mercat educatiu regulat. La segregació escolar, la segregació social i la reproducció de les desigualtats socials resten perfectament garantides en els llindars que el sistema necessita per funcionar raonablement. Malgrat el debat sobre equitat en termes de resultats, la maquinària de reproducció de la societat desigual i de classes rutlla perfectament. Les polítiques relacionades amb l'escola bressol, les activitats extraescolars, esportives i culturals, així com els menjadors escolars, comporten també un diferencial esforç i d'accés entre les famílies en funció de la seva situació econòmica i capacitats socials, que també contribueix a reproduir en l'àmbit escolar les desigualtats existents en la societat. L'informe del síndic mostra l'augment de la segregació escolar en la darrera dècada a Catalunya. Per revertir la situació, diu, el 48%, gairebé la meitat de l'alumnat d'origen estranger a la primària i el 39% a la secundària hauria de ser acceptat en escoles interclassistes, que guanyarien en diversitat i millorarien els resultats gràcies a l'efecte de la diversitat. Revertir la segregació en el sistema educatiu i reduir l'abandonament augmentant les titulacions postobligatòries són dos objectius que interaccionen i es complementen entre si. Al mateix temps, eleven el nivell general de competències i recuperen la reserva de talents que espera a causa de la inequitat del sistema, distribuint les oportunitats educatives entre els grups i classes socials amb més igualtat. La planificació escolar hauria d'estar servint, per exemple, per a preveure l'augment de l'alumnat a secundària i garantir suficients places públiques per a distribuir l'alumnat en centres escolars amb diversitat cultural, social i econòmica, en lloc d'agrupar-los en centres homogenis. Malauradament, pensem que l'actual planificació està aprofundint les fronteres socials a casa nostra. En aquest context, el dret a l'elecció de centre per part de les famílies reprodueix de manera sistemàtica la segregació social mitjançant processos endèmics i estructurals de segregació escolar. Nosaltres considerem que per sobre de la llibertat d'elecció de centre està el dret a una educació igualitària i equitativa. La nostra conclusió, conseller, és doncs que el sistema educatiu català no és un model que prioritzi el combat contra la reproducció de les desigualtats socials, sinó que mitjançant la segregació escolar participa de la maquinària d'aquesta reproducció amb la missió no de revertir-la, sinó de regular-la en termes funcionals els requeriments del mercat i de l'ordre social. I en l'altre extrem del sistema educatiu, conseller, té el seu govern polítiques per a combatre els principals guetos, els guetos més tancats i hermètics que tenim al nostre sistema educatiu, com són la zona de Pedralbes, a Barcelona, on les escoles elitistes i que segreguen per sexe estan absolutament tancades en si mateixes, de manera que els alumnes d'aquests guetos es barregin amb alumnes d'altres classes socials i cultures. Entenem que no, la qual cosa també demostra la insuficiència de les seves polítiques en aquest sentit. I a la vista d'aquesta problemàtica, conseller, està el seu departament revertint la segregació mitjançant el fre al creixement de la
concertació i, en canvi, augmentant en la proporció deguda les places públiques? Creiem que no. Miri, tancament de grups de P3 públics versus sobredotació de grups de P3 privats 2019-2020. Concertada augmenta 44, pública baixa 15. Infradotació de grups públics i sobredotació de grups privats i concertats a primer d'ESO, període 19-20. Concertada augmenta 59, pública baixa 102. Per tant, em sembla que les dades són prou il·lustratives de la problemàtica que li estic plantejant. Gràcies. Gràcies, diputat, per...